Benvinguts de nou a Clar i Ras, ací a TVA, la televisió de les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Saben que habitualment a aquest programa tractem temes relacionats íntima i directament amb l'actualitat i lògicament avui no va ser diferent, però si recorden, anem a tirar la vista un poc enrere, la setmana passada van tindre ací aquest mateix plató, en aquest mateix programa, a diferents polítics de la ciutat d'Alcoi que van fer un poc de balanç de quina és la situació a dia d'avui que tenim a la capital o a la ciutat més important de les nostres comarques. Avui hem decidit pegar una altra volta de fulla i parlar també de la situació que tenim no només al Coi sinó a la resta de localitats de les nostres comarques amb persones que estan en contacte precisament en l'actualitat, i és algo del que m'enorgullisc jo personalment perquè estic rodejat de companys de professió que passe de seguida a presentar-los. Comencem per Lluís Pedro. Lluís, eres el director actualment del periòdic El Nostre Alcoi. Benvingut. Gràcies. Tenim a Miquel Vilaplana, que és el redactor en cap de l'informació ací a Alcoi. Benvingut, Miquel. Gràcies. Quique Ruiz, el cap dels serveis informatius de Ràdio Alcoi, de la SER. Benvingut. Gràcies. I Rubén Lledó, que és periodista d'Ara Multimèdia. Benvingut, Rubén. Bé, ja veuen, ben acompanyat de companys de gremi que a bon segur ens faran un gran diagnòstic de l'actualitat de les nostres comarques, a compte de que tots els que estem ací mateix envoltant aquesta taula Clar i Ras tenim un contacte directe amb l'actualitat. Així que anem a començar, si et pareix, Lluís, comencem amb tu. Quin és el balanç, el diagnòstic, l'anàlisi que faries de la situació que a dia avui es viu ací a les nostres comarques, no només a la ciutat d'Alcoi, si vols podem centrar, però també m'agradaria conèixer quin és el vostre punt de vista al voltant de la resta de poblacions de les nostres comarques. Ah, difícil trencar el gel, però a veure si sóc capaç. Que sí. Bueno, jo crec que la situació actual a nivell general és la d'estar encara patint les conseqüències d'una crisi que encara no s'ha eixit d'ella, i crec que, bueno, jo crec que això està encara afectant o notant-se tant en el pla econòmic, també en el polític, social, i jo crec que, bueno, la gent encara està retraiguda a nivell del tema econòmic, doncs, encara n'hi ha certes dificultats, n'hi ha certs problemes. I bueno, a nivell de lo que és l'Ajuntament de les ciutats, jo crec que poquet a poquet sí que està recuperant-se l'activitat. Havíem estat durant molts anys molt parat i bueno, poquet a poquet va anar eixint eixes activitats, eixes obres, eixes projectes que havien estat parats durant moltíssim temps. I bueno, a nivell d'Alcoi, pues, bueno, podem parlar, ara mateix estem en el tema d'Entensa, que està, sembla propera a realitzar-se aquesta obra. S'està en les obres de lo que és el pont de Sant Jordi, el del viaducte que està pròxim, també sembla que n'hi ha un projecte de recuperació, de remodelació del ponton de Sant Jaume. En fi, n'hi ha una sèrie en quant al manteniment també, pues, l'Ajuntament està aprofitat l'Avalany Jovens, i n'hi ha una sèrie de brigades que estan treballant en un manteniment que és una de les queixes principals, jo crec, que de la ciutadania. I bueno, pues, poquet a poquet jo crec que estan pegant-se passos, encara que pues, bueno, esta setmana, i ho comentàvem també l'altre dia, no a treure mitjà, sinó en la tertúlia de Ràdio Alcoi, pues, també el fet de que a l'Ajuntament d'Alcoi li s'hagi el pla econòmic, li s'hagi fet una restricció per part del govern d'Espanya, doncs, bueno, s'ha impedit crear aquesta empresa municipal, que també era una de les apostes del govern. I bueno, això també, pues, frenarà potser un poquetet el tema este de la gestió, el tema del manteniment i algunes altres qüestions que estaven previstes i que bueno, poquet a poquet van fent-se. El que està clar, Miguel, és que lògicament la situació és millor de la que, com deia Lluís, de la que hem viscut anys enrere, però no sé si ja, òbviament hi haurà marge de millorar aquesta situació, no? Però quina és la milloria concreta? Vull dir, s'ha notat tant? Apunta al final d'aquesta milloria? Encara ens queda?
A veure, és evident que, com deia Lluís, estem encara que a nivell general, en els números globals, es nota lo de la crisi, que bueno, ha passat un poc, s'ha relajat un poc la situació en què estava. Evidentment, hi ha moltes famílies que encara no ho noten, això tardarà encara, vull dir, estem parlant de grans xifres, però bueno, aterrissant en el concret, home, la veritat és que no era molt complicat fer més coses de les que estaven fent-se, perquè la veritat és que portem molts anys que està la cosa paralitzada. A veure, no sol és per el tema de la crisi, és el cas d'Alcoi, inclús ve d'antes, no? Vull dir, per unes raons o per altres, sempre han tingut així un poc la desgràcia del govern que estava així, no coincidir en els que, diguem, soltaven els diners. I, bueno, i això s'ha traduït, bueno, estem bé, no ara, vull dir, una falta de manteniment d'infraestructures brutal, vull dir, de fet, aquesta primera part de la legislatura s'ha dedicat, s'ha dedicat a, diguem, a reparar coses que estaven molt mal. Ahí està el pont del Fernando Reig, també han tingut que ficar l'imà al pont de Sant Jordi, ara estan al pont del Viaducte, i, bueno, i després, si faltava poc, doncs les pluges que van haver este hivern, doncs, també han tingut, estan dedicant-se, encara n'hi ha moltes coses per arreglar. No? A partir d'ara, doncs, bueno, pareix que arriben aquesta comunió del govern municipal i el govern autonòmic, almenys, no el de l'Estat, però a nivell del govern autonòmic, doncs, bueno, ja s'entenen, és el mateix partit, en definitiva. I pareixer, a més, que a nivell de... han arribat ajudes a nivell europeu, ahí està el Plan Arro, això, la conseqüència és les obres que van a començar, estava comentant Lluís, en el carrer Entença. En definitiva, diguem que ara el govern municipal va tindre l'oportunitat d'aplicar de deveres el seu pla de ciutat. Ara falta per veure si aquest pla és el que necessita la ciutat o no, però bueno, donem-li aquest marge a veure com funcionen les coses i a veure si a partir d'ara que sí que van a fer-se obres, diguem, dirigides a revitalitzar el coll, per almenys això és el que estan venent, tenen el fruit desitjat i la cosa va millorant. Quique. Sí, estic d'acord amb el que estàvem comentant els companys, no? Sobretot... La situació, òbviament, la situació econòmica ha millorat i dins dels pocs indicadors dels que podem disposar en caràcter comarcal, n'hi ha un que és molt clar, no? I és l'atur. Hem passat de vora de 7.000 persones sense ocupació en l'Alcoià i el Comtat a haver rebaixat la barrera dels 12.000. Queda moltíssim marge encara, òbviament, moltes de les persones que ens poden estar veient ara poden no tindre aquesta feina i poden pensar bueno, què estan dient de millora. No? En primer lloc, el dato, la realitat, aquesta disminució de l'atur, però després també està el canvi de mentalitat de la gent, no? Que al final es dedica més a viure i menys a patir com els primers anys d'una crisi en la que la despesa era pràcticament inexistent. No? I això és el que està passant a aquesta comarca i al conjunt de l'Estat i probablement al conjunt del món, no? Aquest canvi de mentalitat. Nada serà com fue, no? Bàsicament per tal de resumir. Això per una part. Després, pel que fa als ajuntaments, n'hi ha, en caràcter general, molt d'anunci que va superposant-se sense que al final el ciutadà de peu, independentment que estiga a Ibi, estiga al Coi, o estiga a Cocentaina o a Muro, puga veure que aquests anuncis van assolint-se, van acomplint-se i van fent-se realitat. No? Aleshores, un pensa que una miqueta de paciència, d'ordre, seria molt positiu per tal de fixar una sèrie de prioritats, fixar una sèrie de compromisos que es poden complir i a partir d'ahir poder començar a executar projectes tan interessants com, per exemple, l'aplicació de fons europeus per tal de transformar la ciutat d'Alcoi. No? N'hi ha que veure de quina forma s'articula per a poder fer una ciutat diferent i aprofitar, sobretot, una inversió que no és ni més, no és ni molt menys comú. No? Hi han sigut moltes vegades les que Alcoi, amb fons d'altres administracions, ha desaprofitat l'oportunitat de transformar-se. No?
altres municipis, en el cas d'Ibi, per exemple, ni tan sols ha tingut l'oportunitat perquè ha quedat fora de les dues primeres convocatòries del DUSI. En qualsevol cas sí que busca altres vies de finançament, altres programes, sobretot europeus, per tal de transformar-se. Una comarca que, com a denominador comú, destaca per la mala situació dels seus casc antics. Té igual que vagis a Castalla, que vagis a Cocentaina, que vagis al Coll o que vagis a Ibi. És una problemàtica comú que ve arrastrant-se des de fa molts anys i que no, tampoc és massa normal, perquè vas a qualsevol municipi mitjà i el casc antic té la seva vida, té el seu sabor, té el seu comerç, i això en esta comarca està costant excessivament poder recuperar-los i posar-los en valor. I no serà per història, evidentment. Mm-hmm. Rubén, que eres el més jove dels que estem ací, quin diagnòstic fas tu? Suposa que, no sé la teua situació, com serien aquests anys tan complicats? Jo parlaré de la meua, però que va tindre també cola, però quin és el diagnòstic que fas? Bueno, recollint un poc el que diuen els companys, penso que és important que bueno, el signe polític tant de pugui ser des de la Generalitat i de l'Ajuntament d'Alcoi coincidisca, no? perquè està clar que sempre venen més inversions, no hauria de ser així, perquè l'administració tindria que ser arbitrària en el sentit de tirar cap un costat o cap un altre, però bueno, sempre que sol ser d'un mateix color, pues, sempre s'ajuden. Hem pogut veure els últims dies que bueno, s'ha aprovat el tema de la lluminària als polígons, el tema dels 3 milions que venim, bueno, n'hi ha 2 milions de conselleria de la Generalitat, si no recorde mal, i un de l'Ajuntament d'Alcoi, i està veient-se que bueno, en Alcoi, la comarca, té molt pes la indústria, té sobretot molt pes la indústria, i aquestes ajudes jo crec que pues, bueno, intentaran revitalitzar un poc ja el sector en què viuen els polígons industrials. Bueno, de cara també al que està vivint-se, sobretot el que més vegem, no? els ponts d'Alcoi, no? Que és un poc així el tema en què bueno, el trànsit, hi ha grups polítics que s'han volgut fer un pla d'alguna manera estratègic, no? del que ve sent el trànsit i això, però bé, jo crec que encara que bueno, les infraestructures que té Alcoi no són les millors com està veient-se, jo crec que el govern està tenint, la lloven los enanos, no? com se sol dir, el pont de Fernando Reig tallat, el pont de Sant Jordi també tallat, crec que és un poc complicat gestionar el que és la ciutat, si encara t'ho posen més complicat les circumstàncies, el tema de la Beniata, pense que el vessant de la Beniata pot haver estat mal des de primera hora, però bueno, està clar que les pluges l'han agreujat un poc més, no? I bé, doncs pense que bueno, això, les condicionants externs estan influint un poc negativament en el que ve sent l'acció del govern. I també recollint el que deia Quique sobre els cascs antics, pense que es reflexe del que està passant en les nostres comarques, no? Anteriorment han estat prou castigades i ara, bé, sigui el plan DUSI, el plan ARRU també, que és per rehabilitar les vivendes, està, bueno, està ajudant un poc més i pense que, bueno, que la cosa a poc a poc anirà millor. Hi ha un factor en el que heu coincidit, i si val d'algú jo també coincidís, que és el tema del signe polític, no?, de les diferents administracions, quan això pot redundar en prejuís o avantatges per en funció de quin govern o de quin color polític governa una determinada localitat. Com a periodistes, com qualificaríem això? Si us pareix, anem alternant l'ordre i m'agradaria també que participareu directament sense necessitat de passar per mi. Sí, Miquel, comença tu, per exemple. Això és una cosa que no hauria de passar, evidentment. Vull dir, al final, els ciutadans de cada poble, els polítics de cada poble estan triats per els ciutadans i al final els polítics hagin estat triats per uns o altres, estan per servir els interessos de tots. A veure, un partit polític evidentment pot tindre el seu pla, pot tindre la seva filosofia, el que vol aplicar i evidentment deu de diferenciar-se un partit d'esquerres d'un partit de dretes. Això és de caixó, vull dir, perquè si no, al final no faria falta votar a ningú. Però el que són inversions, vull dir, inversions de manteniment, inversions d'infraestructures, inversions, això són coses que a tots els va bé i bueno, tu l'únic que has de fer és atendre el que el demana l'Ajuntament de cada poble. Però bueno, és evident, està bé en totes les administracions, vull dir que cada un es tira cap al seu costat i és així com estan passant les coses, és una cosa que ja dic que és absolutament impresentable. No?
Sí, pareix que al final tot el món mira, independentment de l'administració de la que es tracte, 4 anys més que avant en funció a un resultat electoral que és el que està buscant-se, no, Quique? Sí, perquè també influeix que quan nosaltres parlem de el president o el cap de determinat govern, ja siga el de la Generalitat, el de la Diputació o el d'un ajuntament, al final estem parlant també d'una persona que està en aquest càrrec perquè té darrere un partit. Aleshores, per tal de que el trien els ciutadans, abans han de triar-lo els companys o no companys del partit. Aleshores, ahir es crea una dicotomia molt perillosa i molt perniciosa. És a dir, a qui hem de, a Ciutadans o a aquells que m'han permès sotmetre'm al plebiscit de Ciutadans? Aleshores, ahir també entra, en primer lloc, qui està dins del teu partit i després, així al coll, han vist casos molt clars, si dins d'aquest partit estàs o no en sintonia amb les persones que estan per damunt, en aquest cas les persones que manen en l'Ajuntament. No? En qualsevol cas, aquesta forma d'actuar, pensant més en clau partidista, al final el que és lesionat és el conjunt del territori i els veïns, els ciutadans que l'habiten. No? Sí, suposo que això ha sigut un dels punts, Lluís, que ha fet més que s'hagi perdut o que s'hagi guanyat en quant a la imatge que té la població cara als polítics de desapego, no?, que va la classe política d'uns anys a esta part. Sí, jo crec que no fa gens bé que es practiqui aquesta política, no? La política de, sí, de beneficiar a ajuntaments o administracions en funció del el color polític que manen en un lloc o altre, que tampoc és una ciència exacta perquè així hem patit les disputes internes de determinat partit, en el cas del PP, en les anteriors legislatures, el trencament intern d'aquest grup que també va afectar a la ciutat, que era del mateix partit, i que el qual feia ja incomprensible la situació. Enemigo, no? Íntim, no? Efectivament. Enemigo en casa. No? En aquest cas, no hauria de ser així, com comparteix l'opinió dels companys, perquè les necessitats d'una població, de seus ciutadans, no tenen res que veure en que sigues d'un partit o d'un altre, sinó que les necessitats són les que són i s'haurien d'atendre des de les administracions. I, desgraciadament no és així. Habitualment, aquest problema crec que no resulta nou per a ningú i tampoc per a la societat en general, però, Rubén, com se li pot posar una espècie de solució? Què li fa falta a la classe política, sota el punt de vista d'un periodista, per a, diguem, deixar de banda aquests interessos i realment fer cas al que deu ser l'ofici de qualsevol polític, que és l'interès comú, no? El buscar el bé comú de tots, independentment, perquè al final hi ha alcaldes, hi ha presidents de l'òrgan que siga, de l'institució que siga, que són de tots els que estan baix del paraigües d'aquesta institució. Jo crec que entra un poc en joc l'orgull, no? Per exemple, no sé, el tema de l'empresa pública que hem viscut ací al coll. En un principi anava a fer-se, però per la llei del govern central finalment no s'ha pogut fer, no s'ha pogut portar a terme, i el que està clar és que hi ha grups que no ho han volgut reconèixer. És el cas de Compromís i Guanyar, per exemple, que van votar a favor d'aquesta empresa pública, i el primer que han fet ha sigut tirar-hi la culpa d'alguna manera al govern central. I és el que ha fet el govern municipal, el govern del PSOE, el que diu, no és culpa nostra, és culpa del govern central. I jo crec que aquest orgull, aquestes disputes entre partits de diferent color polític, que pense que mai acabaran, siguen, estiguen en l'oposició o ja siguen en el govern. Jo simplement per la pregunta que fes. A mi em sembla que l'única forma de solucionar això és millorar el finançament dels ajuntaments. Vull dir, perquè ara mateix els ajuntaments estan infrafinanciats, no poden estar lligats de mans i peus, no poden fer absolutament res, i depenen de lo que ve de fora, de les inversions de l'Estat i de la Generalitat. I clar, ahir sempre és una espècie de crear la política clientelar, i tu eres dels meus, tu no eres dels meus, i el fas que triomfes o fas que fracasses absolutament. I jo em sembla, molts dels problemes que tenen els ajuntaments, pràcticament la majoria, són per la falta de finançació que tenen, vull dir que estan pràcticament que no poden emprendre per ells soles absolutament res.
l'única forma de combatir això, vamos, baix el meu punt de vista, és ICE. I per cert, entès que m'ha traicionat un poc el tema, però bueno, quan referia que no han coincidit els colors polítics de l'Ajuntament ni de la Generalitat dels últims anys, és que bueno, estava pensant també des del PP, que pràcticament... Ho hem entès tot, sí. Era evident que eren prou diferents, com si foren de diferents, bueno, inclús pitjor que de diferents partits. Aclarir queda per a la nostra audiència. Compartiu aquest punt de vista? Sí, després també hi ha altres mesures. De fet, el cas de Compromís en la Diputació d'Alacant, que ha reivindicat en diferents ocasions la possibilitat d'establir una mena de bases per a que els municipis, en igualtat de condicions, puguen acudir als plans d'obres i que no quede la sospita de per què s'ha adjudicat el pla d'obres a este municipi i no a l'altre, no? Clar, també és significatiu, ho fa Compromís, que difícilment pot governar la Diputació, no? Llàstima que no siga uno dels partits majoritaris que puga posar en marxa aquesta iniciativa, plantejar-la almenys, però en qualsevol cas ahí queda, no? Sí que n'hi ha fórmules per a evitar aquest clientelisme que sobretot en la Diputació d'Alacant és flagrant. I durant anys, i sota l'excusa precisament de la crisi i del deute, que també és de veres, s'ha disparat durant molts anys i s'han fet autèntiques barbaritats, no sols als ajuntaments, a moltes administracions, però aquest infrafinançament i les normes que s'han posat per a restringir, diguem, la capacitat dels ajuntaments tenen sentit en la situació en la que estem avui en dia? Sí, si em permetiu, per el que estàvem comentant abans, no? de l'infrafinançament dels ajuntaments, no? per lligar fins i tot temes com els que abans comentàvem de centres històrics, no? Així els ajuntaments durant els últims 20 anys s'han finançat mitjançant l'especulació i els plans urbanístics, a base de créixer, de créixer, de créixer. Això donava una quantitat d'ingressos a l'Ajuntament que es permetia poder oferir els serveis a ciutadans i no patir en matèria econòmica, i la part perniciosa, per lligar-lo al que comentàvem, pues era que n'hi havia molta vivenda nova en tipologies ben diferents a la de centres històrics, i al final els centres històrics han quedat com han quedat, no? Simplement per lligar aquestes dues qüestions, no? Sí, bueno, filant el tema, doncs està clar, els centres històrics s'han despoblat precisament per això, per el creixement urbanístic de la majoria de les ciutats cap a l'extraràdio, i ha fet que quedaren abandonats, no? I precisament pues, per això, per aquesta situació de bombolla immobiliària que hem tingut. El que dius, de si té lògica la infra... en aquests moments, la limitació. Jo crec que, bueno, està bé que hi hagi un control, no?, sobre els ajuntaments, perquè evidentment pues, hi ha ajuntaments que la gestió no és la més oportuna, la més correcta, i els números jo crec que ho delaten. Però en aquelles en les que la situació econòmica fins i tot és bona perquè hi ha superàvit i que està produint-se, en el cas del COI, per exemple, pense que no té massa sentit exercir eixa pressió tan forta fins al punt de poder frenar determinades accions que jo crec que poden anar en el bé del funcionament i de la gestió, no? És que no sé si considereu, perquè això és una norma, l'infrafinançament és una altra, el favoritisme en funció del color polític, vull dir, són molts elements limitadors, no, Rubén, els que hi ha a l'hora d'intentar tirar endavant un ajuntament que al final és l'administració que està més a prop dels veïns. Sí, no, està clar que si no arriben diners de estaments més alts, podem dir de siga govern o Generalitat en aquest cas, és molt complicat, no? És molt complicat que els ajuntaments puguen operar, puguen fer inversions, i està clar que és que per a mi és que tenen que ajudar, són els de les administracions de dalt, els que tenen que gestionar, bueno, són les administracions més municipals. Vull dir, jo tinc la percepció, parlo personalment, de que a dia d'avui els que més exercici de restricció de la despesa, els que més ajustar-se ho han fet, en part també per obligació, són els ajuntaments, no? Té sentit que, per exemple, si fa falta contractar a 20 persones no tingues aquesta capacitat de fer-ho per a millorar el teu servei? Bueno, està clar que
parlant d'ajuntaments i ajuntaments, n'hi ha ajuntaments que s'han fet autèntiques barbaritats, no? Sí, sí, ja ho han dit, bueno, només anunciar aquesta pregunta. Que control deu d'haver, això és evident, no, no poden fer el que es vinga en gana, però bueno, n'hi ha coses que clamen al cel, vull dir que un ajuntament no puga fer absolutament, vull dir és que pràcticament ni mantenir la ciutat, vull dir, perquè és que ni no... Ni cobrir una baixa, per exemple. Ni cobrir baixes de personal que... Que són coses que en fi, que jo considero que és el que comentava antes, que hauria de millorar-se el finançament en uns control, vull dir que no puguem fer el que es vinga en gana, però bueno, per lo menos poder decidir quines són les necessitats de la ciutat i poder fer-li front a elles. M'agradaria que tots opinareu al voltant d'aquest assumpte i entrem en un poc de matèria més periodística. Al final del que es tracta és que fins i tot en algunes dades que eren favorables en el cas de l'Ajuntament d'Alcoi, també d'altres municipis de la comarca, al final les restriccions que fixava el Ministeri d'Hisenda t'obligaven a el benefici destinar-lo directament a cobrir alimentar ese cercle, el deute, és a dir, ciutadans que amb els nostres impostos han pogut finançar el rescatament dels bancs, quan l'Ajuntament té aquest benefici que podria redundar en els veïns, en la millora de les condicions, de serveis, de les infraestructures, al final també va als bancs. No? Entrem en una roda que al final sempre té un punt d'eixida que és cap al poder econòmic. No? N'hi ha qui el reconeix també amb el poder polític. Em falta Lluís i Rubén, sí. Però què? Jo crec que un exemple clar és l'Avalem Joves de la Generalitat. Molts joves s'han empleat, han sigut 100? Són 150. Estos joves que s'han empleat abans no fem falta i ara sí, a causa de les ajudes. Vull dir, què haguera passat si esta gent jove no haguera treballat? La ciutat s'haguera pogut mantenir, no? O sigui, veig que és un poc... es fan per complir objectius també, es fan per complir en les subvencions, però pareix que es fan solament per això i no per pensar en l'ocupació, perquè ja el dic, si no arribar esta subvenció de 150 joves que hagueren fet feina, no haguerin hagut conserges, no haguerin hagut gent que ajuden els ajuntaments, no? Pense que es fa un poc per a complir l'expedient, bàsicament. Bueno, a mi no em sembla la norma aquesta de tindre que cobrir el superàvit per a pagar deute, sembla, jo crec que és una política equivocada, una decisió. Pense que els ajuntaments poden crear més riquea invertint aquests diners de superàvit pues en projectes que generen llocs de treball, que fan que els diners roden, no? Si van directament a lo que deia Quique, als bancs, que són precisament els que hem tingut que rescatar, pues, bueno, no, ja no pareix lògic. Ja no ens tornem a veure. No, efectivament. Bé, hem tancat, jo vull deixar per tancat un dels eixos d'aquesta tertúlia que estem mantenint així a Clariràs, i m'agradaria encetar-ne un altre que ve molt també al fil del que estem vivint en aquests dies, no? Es parla molt, sempre hi ha mitjans, per dir-ho així, oficials o tutelats per diferents institucions, com per exemple, vaig a posar-vos un exemple, i sobre ell, si us pareix, diguem, posem en context tot el que seria aquesta situació que pretengueu plantejar. TV3 i Televisió Espanyola. Aplicació article 155, un dels punts fonamentals, com no, és diguem, assolir el control dels mitjans de comunicació, però hi ha una vessant, no, que diu que Televisió Espanyola no és el millor exemple del que hauria ser, el del que hauria aplicar-se no sols a TV3, que també està acusat de manipulació, sinó qualsevol altre mitjà. Que penseu de la manipulació en els mitjans de comunicació, que la provoca, d'on ve, quines són les seues conseqüències? No, bé, podria aplicar això de que posen a cuidar de les gallines la rabosa, no? És una cosa així. Vull dir, perquè bueno, jo no entré, segurament la TV3 estarà bueno, pues, l'hauran utilitzat per a fins polítics, segur, vamos, però que ara vinguin a controlar-la els que tenen la Televisió Espanyola com la tenen, pues, què vols que el diga? Vull dir, per a pegar-li la volta i fer-li la propaganda a ells. Vull dir, és una situació molt, molt impresentable. Vull dir, jo, em sembla que...
són mitjans públics, però bueno, haurien de tindre una independència. Em sembla que va per l'última etapa, crec que va ser de Zapatero, la veritat és que li caien tots els elogis a la televisió espanyola. I de nou ha hagut un control, vull dir, és una cosa molt golosa, vull dir, és que els polítics, vull dir, és un aparato de propaganda potentíssim, no? Vull dir, i no la deixen passar, no hauria de ser així, però és així com està el que està passant. I evidentment, vull dir, un dels primers punts de l'article 155 ha sigut anar-se'n pel mitjà de comunicació aquell, que bueno, després veurem com ho controlen, això també està per veure com ho faran. Bueno, opinieu lliurement. Bàsicament, respecte a l'article 155, no només per el tema dels mitjans de comunicació, el govern d'Espanya amb el Mariano Rajoy i amb el Partit Popular està incapacitat per a gestionar una crisi d'aquestes dimensions, perquè en tota la raó que des del meu punt de vista pot tindre en tractar de frenar l'ofensiva independentista és que alegue a la Constitució en un partit que l'ha infringida i que així estan ratificant les sentències judicials, que no ha complit la llei en tantes i tantes coses, que ha desmantelat una televisió espanyola que sense ser la BBC era un exemple i va ser una de les grans consecucions del govern de Zapatero, no sé si va tindre moltes més, però l'estabilitzar televisió espanyola i que tots els ciutadans, vale, només és més probablement extremistes eren els que rebutjaven aquest tipus de televisió, però una televisió plural sense competència per a nosaltres que estem en mitjans de comunicació privats, que la publicitat no pogués anar als mitjans públics, era fomentar també el negoci privat i dir-li a l'espectador i a la competència que ells anaven per una altra cosa, no anaven a buscar l'audiència fàcil. Probablement, si nosaltres ara anàrem en roba interior, igual ens veiem més o menys, no ho sé, però es comentaria, però al final el que ha d'aspirar una televisió pública és a que no siga el ferrament ni l'instrument de ningú, no? Pense que en el cas de que el govern finalment aplique aquest article, podria entrar dins de TV3, per dir-ho d'alguna manera, però jo crec que hi hauria molts periodistes que òbviament saltarien, no? Rebotarien, i finalment el que fa la informació és el periodista, i si no està d'acord en les idees del govern central, pense que per molt que el govern central aplique una llei, el que es porta davant la càmera és el periodista. Ho han dit de les dues bandes, tant de TV3, que no van assolir la direcció que vinga de fora, per dir-ho així, com el mateix Consell d'Informatius de Televisió Espanyola, que està allà, Lluís, farta també de veure com no tenen ni, no poden ni signar les seues informacions perquè no consideren que sigui informació veraç. Crec que ni una ni l'altra són exemples d'informació, de periodisme, de llibertat. I bueno, desgraciadament així tenim molt prop i molt recent el cas de la televisió autonòmica que va tindre que desaparèixer per el seu estat, per la seva manipulació, per el seu descrèdit. Està en jo el que pense i el que estic reflexionant és que bueno, està pensant-se en reobrir aquesta televisió espanyola, televisió autonòmica valenciana, i el que espere i desitja és que no tornem a caure en el mateix error. Teníem dos molt clars en funcionament, el de l'Estat, el de TV3, que ara està molt d'actualitat per tot el tema del control i de l'article 155, però així tenim també una televisió autonòmica que ara mateixa no, bueno, no la tenim, estem patint-ho precisament per eixa manipulació, per eixa intent de control i utilitzar-la com una propaganda, i bueno, només desitjaria això, que canviaren aquestes polítiques i que es deixaren els periodistes opinar i fer la televisió i la informació que correspon i que creuen, jo crec que saben fer, no? Es nota que som periodistes, que ens agrada el que fem, i com sé que tots tenim coses que fer precisament per el nostre ofici, no vull allargar massa més aquest debat, aquesta tertúlia, però sí que m'agradaria posar un altre exemple que tu l'has dit, Quique, que és per exemple les sentències que han aparegut i que ubiquen al partit del govern, independentment del que sigui, vull dir, això com a periodistes ens deu de tindre igual, però en aquest cas és el partit del govern acreditadament com a organització il·legal, no? Vull dir, això ho heu vist en... il·legal, no, delictiva, vull referir-me.
Això, quants de vosaltres ho heu vist en els mitjans avui? Ho dic per el poder que al final tenen els interessos per a que isca o no isquen unes notícies. Jo només he vist Catalunya. Sí, però és que al capdavall, si analises la situació des de fa ja molts anys, no? Estem en el govern d'un estat que és d'un partit que clarament ha estat enmig de moltíssims casos de corrupció. Davant d'un govern, el de la Generalitat de Catalunya, on hi havia un partit que de fet ha desaparegut per corrupció. I al final apareixen històries paral·leles, veritat? I al final jo crec que la independència de Catalunya, en aquest cas Convergència, era l'única forma de poder continuar endavant, perquè la CUP era o el cap de Convergència o el cap de l'Estat, ni més ni menys, al final han optat pel cap de l'Estat, i ha sigut una cortina de fum fenomenal per al que en Espanya es parli d'altra cosa que no siga de Gürtel, Brugal, etcètera, etcètera. Què sentiu vosaltres com a periodistes i amb aquesta reflexió de cadascun de vosaltres, si us pareix, acabem amb aquesta tertúlia? Lluís, per exemple. Em pareix respecte a la cortina de fum. Efectivament, que era molt, molt fàcil una eixida cap endavant, llançar esta cortina, este missatge i això, tapar altres coses que no es convenien ni a uns ni a altres, no? Sí, són dos vasos comunicants, no? Vull dir, als dos partits i a les dues parts es va de categoria. Vull dir, ara mateix, si s'ho donem compte, el tema de Catalunya està tapant-ho tot, vull dir, no passa res. Ni les sentències estan, ni les acusacions del fiscal, de la fiscal, ni res d'això, pràcticament passa desapercebut. Tot queda en un segon pla. I, clar, ells és que es ve de perres. Al PP, bàsicament, tot el que li vaig amb a Catalunya li va molt bé la resta de l'Estat. I bueno, hi ha els independentistes, pues, que l'Estat és més arreu, pues, també es va de perres a ells. I, en definitiva, al final és que quedem sequestrats són els ciutadans davant d'això. I, bueno, quina és la solució? Complicat. I els periodistes també són, al final, rehens de tota aquesta situació. Està clar que, bueno, la manipulació mai és bona, siga ara o siga fa uns anys, però jo crec que ara és molt més, no dic que sigui millor o pitjor, però és diferent al que ha passat fins ara, no? Perquè actualment jo crec que en les xarxes socials s'ha vist, bueno, ja siga de Catalunya, tant de la part independentista, perdó, com ja siga la part més, bueno, que vol més la Unió, pense que bueno, s'ha dit de tot, hi ha mentira i manipulació per els dos costats, no? I està clar que jo crec que ara ha canviat tot i tenim la possibilitat de, bueno, de que la manipulació sempre estarà ahí, però bueno, sempre serem més conscients de que està esta manipulació i no com ha sigut anteriorment. Tot això, tot aquest discurs ve del sentiment periodístic, no?, que tenim tots, perquè al final jo almenys no puc veure premsa que intenta manipular, a més, d'una forma flagrant, perquè hi ha exemples molt, molt flagrants, especialment de la premsa nacional, i crec que això redunda en un descrèdit enorme per a la nostra professió, una professió que, jo no sé, és una pregunta personal per a cadascun de vosaltres, és vocacional per a vosaltres? Sí, en el meu cas, absolutament, i jo crec que esta professió porta molt d'això, per horaris, jo crec que si no tens vocació tens poc futur en esta faena. Això just penso jo, perquè a més és una faena complicada. Bé, anem a deixar ja en aquest punt d'aquesta tertúlia. Moltes gràcies als quatre, Lluís Pedró, Miguel Vilaplana, Quique Ruiz i Rubén Lledó, per haver estat en aquesta tertúlia, ser clar i ras. Quedeu convidats, no us oblideu, quedeu convidats a estar de nou així per a parlar de més temes sempre referits a l'actualitat i centrant-nos en un punt de vista periodístic que també és interessant. Moltes gràcies als quatre. A vosaltres. Vostès no es menegen, perquè encara tenim més clar i ras. Parlem d'un dels nostres sectors importants i d'una vessant dins d'aquest sector com és la innovació. No s'ho perden, uns minutets així a TV. Ara tornem.